per monter la gent del país. De ben tots quitats. Aquest és el camí que va des de l'aparcament d'Aneu, ja al costat francès del port de Portalet, fins al refugi de Pombier. Situat als peus del pic de Midi d'Osó, de 2.884 metres d'altitud i antigament conegut com la muntanya dels Bessons. Un cop superat el coll de Sum de Pombier, tot és de baixada fins al refugi situat a 2.032 metres per damunt del nivell mig del mar. La metal au pays del coche. La nostra visita va coincidir amb la celebració del 30è aniversari de la construcció del refugi al costat del llac i per això, després de sopar, cançons occitanes van alegrar la vetllada envoltats d'un paisatge imponent. Cau pensare di de maniero i el venosa en es mitan de la guerra tranquila joene Sodoma busca canda y candajera cansus de mujeres plazas taja desbrumbar a misero tranquila joene Sodoma busca canda y candajera cansus de mujeres plazas l'itinerari d'ascensió al cim del Midi d'Osó passa pel coll de Soson i posteriorment s'enfila per la immensa estructura piramidal de roca granítica on cal grimpar 3 xemeneies d'obligat pas. Per això cal anar amb casc i corda, sobretot a l'hora de baixar, ja que serà necessari fer un parell de ràpels. Que serenava a lo que vento estem guardat. Entre xemeneia i xemeneia hi ha trams de caminar, però l'ascensió, tot i no ser difícil, obliga a anar amb molta precaució. Acompanyats per música occitana, finalitzem el programa d'aquesta setmana amb imatges de l'ascensió i posterior descens d'una de les muntanyes més emblemàtiques i mítiques del Pirineu. Jugat en bursa, o bloc dos deixa la brusa, si n'han pergut, vegin a ben herois escrits, grupells que l'havia vist canviar, arriba a les naveros moros, quan lo visiten el paisa, otra que dobla las derrotas, que si hace carecemia, estos tempos de l'Obeto a la tele que no son clar viva jo t'atorna los deutos quan s'arrevero que ve lo más antes que arribo los cebrevos de los que han pasado blos